De vegades voldria fer versos nobilíssims i dir antigues coses en plena dignitat, anomenar il·lustres personatges i llocs i treballar esveltes metàfores de sal, intercalant alguns «Oh, la lluna», «Oh, les verdes illes assolellades». Tot això que m'agrada llegir en certs poetes i tot de sota el signe mozartià de Goethe. Però no puc, no sé. De vegades voldria ser filòsof, tenir un sistema o escriure coses rigorosíssimes. Però potser m'agrada massa veure la dona del metge quan pren banys de sol a la terrassa. Pot ser-te ella la culpa de que jo mai no puga veure aquests desigs complits i satisfets. Em posa nerviós i només escriuria SOS per totes les parets, les finestres. Demà o després demà o el 14 de juny de 1990, oh mort, vindràs per mi i jo no podré valdre'm. Faràs de mi el que vulgues. Una cosa et demana i vull que no la oblides. Jo només vull que em tombes a una hora que permeta soterrar-me a migdia, sense que cal gastar un temps en el dipòsit. Em dóna por pensar que tal volta, quan muira, em passaré unes hores, el termini legal, allí sol, al dipòsit. Jo vull, mort, que em soterren de seguida. Ja ho saps. Tot el dia caçant amb el pare, aquell dia terrible de Ponent, i els pins de Portacel i el barranc, tot el dia anant amunt i avall, pare i fill, tot el dia terrible de Ponent, i enllà els forns de la calç, i el pa que pel Ponent punxaven les genides, feia mal en la llengua. L'aire, com unes flames, se't ficava pels nassos i et bullia el cervell, pegant colps contra els ossos del crani, tot el dia. I els ulls et feien mal. Semblava que volien eixir-se-te'n els ossos de la cara. I tenies unes ganes enormes d'orinar i orinaves 4 gotes apenes. Una gota d'orí persistia en un jonc, fent-lo vibrar primer i vinclant-lo després. I la gota era un lloc de besllums on el sol insistia. Es feia quasi gràvid. El fill seguint el pare tot el dia caçant. La il·lusió del pare, el silenci dels dos, acostant-se a una mata, i la pedra llançada a la mata i l'espera, i altra vegada amunt i avall. Les espardenyes desventrades, desfetes, i aquell dolor de cap, i la set, i el Ponent. Totes les cames plenes d'esgarranys i de pols, i el tren, i el fill dormint contra el muscle del pare, i la mà gran del pare àspera i suau i trèmula, aclarint els cabells desordenats del fill. El silenci del pare que no havia caçat res. Els dos en silenci. El fill dormint. El pare callat, tornant a casa. I el fill mirant el pare. L'Alcaravà, jo crec que l'ha tocat d'una ala. I el silenci del pare, que havia fracassat davant el fill. I el fill, amb una obscura pena. Avui diumenge, un pare haurà anat a un asil a dur-li uns caramels al seu fill. Una mare endolada anirà pel carrer amb un fill alt i prim, vergonyós. Aqueixa mare, aqueix fill que et causen en veure'ls un dolor, una oculta tendresa. Una donzella haurà deixat de ser-ho. Algun funcionari haurà passat el dia vestit damunt del llit d'alguna pensió, recordant el seu poble. Pot ser alguna núvia que va tenir, pot ser el seu llit de canonge. Un marit tindrà ganes de plorar contemplant la seva dona, car no li cabrà cap dubte de res de tot allò, i plorarà mirant els seus fills. La comare estarà nerviosa, se n'anirà al telèfon, cridarà al seu amant tot deixant la partera tota plena de crits. El rector tractarà de que la seva mare comprenga que no deu pensar allò que pensa del metge del cantó i aquella xica rossa. La portera haurà eixit i haurà vist la del tercer i haurà dit que no sap com el marit està tan boig amb ella, prima i amb un cap massa gros. Una mare haurà anat a casa del seu fill amb unes llonganisses, amb un tros de bescuit, i haurà llevat la roba perquè la seva nora estiga més tranquil·la. Un nuvi haurà comptat amb la mà a la butxaca tots els diners que duia. Una xiqueta blanca haurà deixat que el nuvi la besàs a la boca per primera vegada. Hi haurà músiques pobres i el vi de les tavernes. Una dona haurà eixit pegant crits al carrer i el seu marit darrere brandant un ganivet i els 3 fills abocant-se al balcó, plens de plors. L'adolescent que escolta les músiques amb el seu aparell de galena i la mare que resa Sant Pancràs recolzant una estampa del sant contra un pitxer. Hi haurà qui escriu versos i els posa en net, amb una cal·ligrafia noble, demorant-se en les corbes, sentint-se'n satisfet, i es repeteix certs versos, i després s'hi sent trist, i voldria tenir a prop la seva cosina, i sentir contra el seu el cos brut de la xica, sentir-lo com un cànter, suau, fresc, exultant, i l'aire en la cortina.